Doncs Batista, he vist una cosa. Per al món de la tecnologia, estem parlant d'empreses petites, en les que s'ajunten 2 o 3 persones de la mateixa universitat, amics, treballant en una empresa junts, el que sigui, no? Què els hi passa a aquests nois? Primera, no és el mateix anar a la feina i que et diguin el que has de fer, que estàs en un departament que té la feina molt definida, que tens un cap que et mana el que has de fer, que has d'entrar en un horari, que has de sortir en un horari, que treballar a casa teva, donar-li forma a les teves idees, que no se t'ajuntin les unes amb les altres, orientar aquestes idees cap a un resultat, i el que és més important, que és el que els està passant a l'ecosistema de la tecnologia que s'ha generat a Barcelona. Doncs que treballant junts, en una mateixa unitat, 3, 5 persones, 7, que si yo soy el jefe, que si tú eres el jefe, que si yo soy socio, que si tú no eres socio, que si yo tengo más acciones, que si tú tens menys. Aquí hi ha un conflicte. Preveure, evitar que succeeixi aquest conflicte, sortir de la zona còmoda, com es fa, passar d'aquí a allà, d'empleat a responsable i compromès amb el meu resultat. No és el mateix. Ahí en els nostres manuals, Batista i Campanario, donarem algunes claus per facilitar als ecosistemes, en aquest cas de la tecnologia i concretament de Barcelona, a millorar els resultats personals dels grups i de l'ecosistema en general.